us vull recomanar una pel·lícula que es titula Endevina qui ve a sopar aquesta nit. Una pel·lícula molt antiga de l'any 67, protagonitzada per la Catherine Hepburn, l'Spencer Tracy i el Sidney Poitier, que a mi em va impactar molt quan la vaig veure perquè retrata molt bé els prejudicis i els estereotips d'aquell moment, però també malauradament d'aquest moment, especialment quan parlem de parelles interracials. Per tant, veieu la pel·lícula i sobretot recordeu que Esplugues és antiracista. Bé, doncs us recomano la pel·lícula Amistat, de Steven Spielberg. Un film que és dur, però que expressa molt bé la disputa entre abolicionistes i partidaris de l'esclavitud, així com la lluita de les persones afroamericanes per esdevenir lliures. Us recomiendo una sèrie, This Is Us. És una sèrie que muestra el racisme en diferents èpoques. Tiene 5 temporades, però merece la pena verla. Jo recomano la pel·lícula A la gran enamorado, de Santiago Zanú. Una pel·lícula que reflecteix el racisme que patim les persones racialitzades a la nostra societat. Us recomano la pel·lícula Invictus. És una pel·lícula de drama verídic on estan lluitant, després d'anys de lluitar contra l'apartheid i gràcies als valors de l'esport, aconsegueixen una societat sense distinció d'ètnia o condició social. Jo us recomano una sèrie que està molt bé, almenys a mi em va agradar molt, que es diu L'esclava blanca. I com a llibre, és una mica antic, però us recomano també Raïces. Espero que us agradi. Us recomano Els Bridgerton, sèrie de Netflix, basada en la novel·la de Julia Quinn. Una comèdia romàntica basada en el Londres del segle XIX entre els anys 1813 i 1825. Jo recomiendo el cortometraje Cara sucia. Jo recomano l'antologia de pel·lícules Small Axe, dirigides pel director Steve McQueen. Consta de 5 pel·lícules basades en fets reals i narren la discriminació racial a Londres entre els anys 60 i 80. Jo recomano la pel·lícula Green Book, una comèdia dramàtica de 2018 que relata la situació de les persones afroamericanes als Estats Units als anys 60. Hola, jo vull recomanar la sèrie Si no es ven, que tracta del cas El 5 de Central Park, uns nois negres acusats i empresonats per un crim que no van cometre. Aquest cas, real, va canviar la justícia estadounidenca. També parla molt de l'impacte dels discursos d'odi. Jo us vull recomanar aquest llibre de Pius Olivet, que es diu Arrels nòmades, i que explica una vida de migració des d'una minoria de la minoria de la minoria de l'Iraq, que és el que és ell. Molt recomanable. Yo recomano la película Matar un rossinyol, basada en la novela de Harper Lee, dirigida en 1962 por Robert Mulligan e interpretada por Gregory Peck. Trata sobre la discriminación racial y también sobre la diversidad y la discapacidad. Doncs jo vull recomanar la pel·lícula L'escriptxata Crash, de Paul Haggis. Estrenada el 2004, és un al·legat antiracista que posa sobre la torre el problema de la ciutat de Los Angeles i una sèrie del 2002, The Wire, que va ser una sèrie policíaca de culte on es denuncia en detall com un sistema llança a col·lectius sencers a guetos sense altra possibilitat per sobreviure que la delinqüència. Vivim al segle XXI i encara seguim envoltats de racisme. Per això us recomano la pel·lícula El Gran Torino, una gran pel·lícula interpretada i dirigida per Clint Eastwood. Sisplau, no us la perdeu. Os recomiendo una miniserie, Así nos ven, que cuenta la historia de varios adolescentes acusados en 1989 de un crimen que no cometieron. Uno de mis libros favoritos es La Catedral del Mar en la era medieval de Barcelona, escenario de una apasionante historia de intriga, violencia y amor. Os lo aconsejo. Bueno, yo a mi manera me gustaría recomendar el libro La cabaña del tío Tom, que es un gran libro de principios del siglo XIX, que narra con bastante detalle la situación de esclavitud en los Estados Unidos. La meva recomanació és un llibre d'un autor nord-americà referent del moviment antiracista al seu país i que en la seva última obra va guanyar el Premi Nacional del Llibre. L'obra es diu Com ser antiracista i l'autor és Ibram X. Kendi. En el Dia Internacional de Lluita contra la Discriminació Racial us vull recomanar la pel·lícula de John Ford, El Sargento Negro. L'any 1960, John Ford va rodar un al·legat impressionant sobre la igualtat de totes les races.